Jo crec que és important en aquest punt, depèn de com sigui. Ara, no podem amagar que hi haurà costos de transició, tal com s'està duent, o dit d'una altra forma, que els costos de transició seran proporcionals a la durada de la transició i a la intensitat del conflicte. Dit això, aquests costos seran per Catalunya i per Espanya. Quan els economistes fèiem estudis de la possible independència, hi havia un consens absolut en què això permetria a Catalunya guanyar en eficiència i en equitat, en ambdues coses. I això sense que fos perjudicial per la resta de l'Estat. No sé, que ara no entrarem. Però això, suposant, com suposem els economistes, un comportament racional econòmic en el qual la conveniència domina a altres baixes passions. I, per tant, que hi hauria un pacte de conveniència per ambdues bandes. I que, finalment, crec que haurà de ser. Crec que hi haurà de ser. O potser no, perquè el que estem triant ara, a veure, a Cuba, el darrer territori... Salvar les distàncies, però va ser l'última pèrdua de territori per l'imperi espanyol. Va haver una oferta americana abans de la guerra, que a més li posava diners sobre la taula. Comprava. I li deia, escolta'm, et pago tant. Per tant, econòmicament, de conveniència, perquè era clar que la guerra l'havia de perdre. No obstant, no sé per què, si per dignitat, si per orgull... La premsa, és com ara. El cas de Cuba és un cas molt similar a ara, perquè la premsa va ser tremendament bel·ligerant contra la idea de que Cuba, que és Espanya, a més es deia molt, és que no ens podem imaginar Espanya sin Cuba, Cuba és part... Tota aquesta literatura, podríem dir, va ser molt enèrgica, la premsa va ser duríssima, i el govern, al final, va fer barbaritats. I el xoc psicològic crec que va ser pitjor que el xoc real de l'economia, perquè va deixar en aquesta mateixa gent... El xoc econòmic va ser important, sobretot per Catalunya. Sobretot per Catalunya, que exportava molt. Una tercera part de les exportacions tèxtils catalanes anaven a Cuba. Per tant, d'un acord que podia haver estat interessant per a Espanya, el va convertir en una guerra, van morir més de 10.000 persones, 3.000 i pico van ser catalans, és a dir, un desastre absolut. Aquí, ni el Miquel Puig i jo, és a dir, en els comportaments no econòmics dels agents tenim molt poc a dir, perquè ja se'ns escapa. Nosaltres juguem amb uns models en els quals hi ha un agent que respirarà d'una determinada manera. Per tant, no els podem calcular. Sí sabem, però, que intentar fer mal a l'economia catalana, o sigui, que els costos no seran només per l'economia catalana, seran per l'economia catalana i per l'espanyola. Diu que haurà, deia per aquí, el turisme. La meitat del que es menja a Catalunya ve d'Espanya. Per tant, si no hi ha turistes que s'ho mengin, allò tampoc ho estaran venent. I ja hi ha els empresaris extremenys, em sembla que és allò que estan molt neguitosos. Per tant, és un tret al peu amb metralleta. En un moment, a més, en el que l'economia catalana, la seva dependència dels mercats espanyols és molt més petita que no ho era, és la meitat del que ho era fa 10 anys.